dia. El jutge de Vigilància Penitenciària ha revocat el tercer grau otorgat a Jaume Matas. El magistrat considera que l'expresident no s'ha reeducat i, a més, hi ha risc de ruptura de la confiança dels ciutadans en l'estat de dret si es permet que Matas surti de la presó. La decisió encara no és ferma. Es pot presentar recurs. I la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría ha arribat avui a Palma per presentar amb el president José Ramón Bouzá el balanç de les mesures per la reforma de l'administració. Unes mesures que, segons ha avançat, han suposat ja un estalvi total de 14.000 milions d'euros per l'Estat, les comunitats autònomes i les corporacions locals. I precaució als conductors. Han hagut de tallar la carretera de Llucmajor a Sassanyol a causa d'un accident mortal. Ha estat un xoc frontal entre un cotxe i un camió un poc més tard de les 11 del matí. El conductor del turisme ha mort pràcticament a l'acte. El camió anava carregat a terra, que ha quedat escampada de molt de via, i ara els operaris l'han de netejar. I així ha estat rebut el jutjat d'Eivissa l'home que va confessar haver mort a la parella de la seva neboda escopetades després de discutir per una herència. Avui, però, el jutgen per un altre cas. S'està acusat d'abusar sexualment d'una dona i d'amenaçar-la de mort. La fiscalia demana 4 anys de presó. I molts de menorquins es queixen aquests dies dels preus dels vols per viatjar fins a Barcelona durant les festes de Nadal. Els pot arribar a costar fins a 4 vegades més del que és habitual. Els usuaris cerquen altres alternatives per sortir de l'illa que siguin més barates. I avui a Fora Vila hem vist una imatge molt poc habitual a mitjan novembre. La calor de la tardor ha provocat que les figueres tornin a traure fulla i inclús figues noves. També passa als ametllers. Els pagesos ens diuen que això no és gens bo. Quasi totes les varietats primerenques i agostenques han tornat a rebrotar, han tornat a treure fulla, el que és un indicatiu que si treuen fulla no posen rel i soca. Per tant, la producció de l'any que ve se veurà alterada i el seu creixement d'enguany. I en els esports, bon dia, el Mallorca afronta un moment clau de la temporada. Les 5 jornades que queden a banda saturada a Nadal han de definir si el conjunt de Valeri Carpin està en disposició o no de lluitar per l'ascens a la primera divisió. Destaquen els enfrontaments contra el Betis i l'Sporting, dos conjunts que ara mateix són per davant a la classificació. En xerrarem amb l'entrenador vermell, Miquel Soler, que havia de liderar l'equip en guany, però que va ser acomiadat abans de començar la lliga. Mentre, a la tercera divisió balear, el Formentera aprofita la travelada del Llucetense, el podia per empatar a punts en el lideratge. En bàsquet, derrota inesperada a la Palma Aeroeuropa, la pista del Huesca. I en tenis, Novak Djokovic aixeca la quarta Copa Masters després que Roger Federer no jugués a la final per una lesió.